Abans de la construcció de les esglésies, aquest lloc era el cementiri dels primers cristians que al segle IX vivien a Olèrdola, quan encara formava part de l'emirat de l'Àndalus. Amb la conquesta comtal, a inicis del segle X, la primera església es construí sobre les tombes preexistents i la necròpolis es va estendre al redós de Sant Miquel. El cementiri va estar en funcionament fins l'any 1914, prop de 1.100 anys. Al llarg dels segles, la tipologia de les tombes va anar canviant. Així, per exemple, els primers enterraments aprofitaven les escletxes naturals de la roca per dipositar-hi els cossos dels difunts. Però, sens dubte, les tombes més característiques són les del tipus antropomorf, també anomenades olerdolanes, per ser en aquest indret on es varen donar a conèixer per primera vegada. Les sepultures antropomorfes es caracteritzen per tenir la forma del cos amb el cap diferenciat i estar tallades a la roca. Entre els segles X i XI trobem aquest mateix tipus de sepultura a tota Europa, d'Escòcia a Portugal, de Polònia a Grècia o Itàlia. En aquest moment, l'Església cristiana imposava als fidels un enterrament sense aixovar i amb el cos embolcallat amb una tela, per tal de ser iguals davant la mort. No obstant, la posició d'algunes tombes a tocar dels absis i de les parets denota que es cercà una posició privilegiada, prop de les relíquies i de l'edifici consagrat. Als segles XII i XIII, les tombes són construïdes amb maçoneria o utilitzant sarcòfags de pedra exempts, sovint conservant la forma antropomorfa. Posteriorment, trobem inhumacions amb fossa simple i taüt de fusta, panteons i fins i tot nínxols, 20 filades de 3 pisos, enderrocats el 1926 quan es traslladà al cementiri parroquial al poble de Sant Miquel. D'altra banda, l'estudi antropològic dels ossos humans, juntament amb les anàlisis radiocarbòniques d'ADN i d'isòtops, permet conèixer aspectes tan diversos com els rituals d'enterrament o dades com l'edat i el sexe del difunt, alimentació o malalties.